Molt bé, bona nit a tothom. Jo em dic Andreu Mas. En primer lloc, agrair a en Jordi Vilbeny i a l'Institut Nova Història el fet d'haver-me convidat a participar aquesta nit en aquesta taula rodona i agrair-vos a tots vostès que estiguin aquí escoltant-nos a nosaltres, que no som res més que notaris, o ens toca fer la feina de notaris del que passa. Jo he estat director adjunt del diari El Punt abans de la fusió del Punt amb l'Avui, i per una qüestió personal vaig decidir, després d'estar treballant més de 20 anys en el món del periodisme, anar a l'altre cantó de la taula, i ara dirigeixo la meva pròpia empresa de comunicació i soc dels que es dedica a vendre les píndoles en els diaris perquè les publiquin, o bàsicament també ens dediquem a tot el tema de crear identitats digitals corporatives, és a dir, a crear les identitats d'institucions i d'empreses a aquesta xarxa 2.0. Tot i així, continuo exercint de periodista, col·laborant amb el Punt Avui, a Presència i en alguns altres suports, en el món esportiu, etc. I sempre fent-ho des d'una vessant de defensa de temes relacionats amb el país. De fet, jo vaig tenir la sort i la fortuna de viure la nit de la primera convocatòria, del primer referèndum, de la primera consulta que es va fer aquí a Arenys de Munt. Vaig tenir la sort de poder-me passar aquí tot el dia i d'escriure el titular de portada del que va ser el diari de l'endemà, i recordo que el vaig titular Primer pas. Algun company meu em va dir: hosti, t'has passat uns quants pobles, vols dir primer pas? Això és una cosa aïllada i tal. I jo li vaig dir: no, estic convençut de que a Arenys de Munt hem viscut una jornada històrica, així és com jo mateix i alguns companys meus que estaven amb mi aquí, l'Helena Ferran, que és d'aquí al poble, doncs dèiem, no? Estem vivint una jornada històrica i això sí, és un primer pas. Després de veure com ha hagut l'evolució de les consultes i de com està evolucionant el país, de com crec jo personalment que el país acabarà evolucionant si tots empenyem fort, em penso que aquell titular haurà quedat una mica per la història i hauré fet la meva petita contribució, i si no serà una il·lusió més que haurà quedat escrita en el paper. De fet, el paper que ens toca fer en els mitjans de comunicació és el de construir l'imaginari col·lectiu. Això ho han fet els mitjans de comunicació, i els mitjans de comunicació d'una manera molt àmplia, no només el periodisme de paper, ara el periodisme digital, sinó també els mitjans de comunicació entès com un món molt global, molt ampli. El cinema, no? Si us fixeu en les pel·lícules nord-americanes, són un gran constructor de referents. No veureu pràcticament, jo diria que cap pel·lícula, ni les més independents, en la qual no surti la bandera americana. En totes surt la bandera americana. Això forma part de la construcció d'un referent mental que després es va imbuint a partir de l'emissió d'aquestes pel·lícules, i que finalment acabem associant a una cosa normal. Per tant, els mitjans tenim un paper fonamental en la creació de l'imaginari. Per això és tan important saber qui controla els mitjans, qui hi ha darrere de cadascun dels mitjans, perquè quan anem a fer una elecció, abans eren al quiosc, i dic abans perquè això del paper li queden 4 dies, crec que encara li en queden uns quants, contràriament al que pot pensar algun company meu, i també hi ha propietaris al darrere dels mitjans digitals, i sempre hem d'anar a buscar de quina manera es financien aquests mitjans, i després veure i pensar que al darrere de tot el que s'escriu i es publica en els mitjans sempre hi ha una ideologia. Jo us puc dir, si més no, que durant treballat des de l'any 93 en el Punt Avui, dirigint a més la primera edició que va sortir fora de comarques gironines, que era la de Badalona, la del meu poble, i us puc assegurar que mai he rebut en tots aquests anys una directriu de publica això, o publica allò, o no publiquis això, o no publiquis allò. Sí que sé que en altres mitjans això ha passat. Jo he tingut aquesta fortuna.
jo crec que és un cas, el del Punt, bastant atípic. Però sí que és veritat que quan tu agafes les portades, sobretot dels diaris que s'imprimeixen a Madrid, tu veus un determinat referent. I només cal veure d'un mateix dia les portades d'un cantó i de l'altre. Anem a buscar les portades del 21N, de l'endemà de les eleccions espanyoles de fa 4 dies, i veurem la diferència de referents que tenen uns i altres. I això és degut a que Catalunya és un país que està sotmès a un procés de colonització i substitució. Segurament Catalunya és l'última gran colònia que li queda a Espanya, que li queda a l'estat espanyol. I la manera que utilitza el país colonitzador, que és Espanya, per imposar-se a les parts de l'Estat que no tenen el mateix sentiment, és iniciar un procés de substitució. Amb nosaltres ho han intentat amb la llengua i no se n'han sortit. Aquest procés de la llengua sí que els ha estat més fàcil al País Basc. I en canvi no han estat capaços de tombar-nos en aquest apartat. Però sí que han estat capaços de fer-ho amb el tema de la història. Hi ha una història oficial que és la que han construït els mitjans espanyols sobreposada a la història catalana, i això és part del que l'Institut Nova Història i molta altra gent en aquest país intenta anar denunciant i va denunciant davant d'uns historiadors, molts d'ells catalans, que els qualifiquen de conspiranoics i de moltes altres maneres i totes autoritzen, i que consideren que tot el que fan són faules. Jo soc dels que creu que l'Institut, i insisteixo també altra gent, diuen la veritat que realment graten per aconseguir que aquesta veritat surti a la llum. El que passa és que el paper dels mitjans com a constructors d'un referent diferent al que ells diuen els situa en un àmbit minoritari. I sí que és veritat que tot allò relacionat amb el que és l'independentisme seriós té un paper molt residual en els mitjans de comunicació. És molt complicat aconseguir que la gent que parla de l'estat propi, de la independència, de la llibertat de Catalunya, de la història real de Catalunya, aconsegueixi tenir minuts de televisió, això és pràcticament impossible, o tenir el seu espai de tinta. En el cas digital és diferent perquè la propietat dels mitjans és diferent i per tant hi ha molts mitjans lliures perquè hi ha molta informació que circula a la xarxa que és lliure, i per tant el no haver una pressió de la propietat i de la rendibilitat d'aconseguir en aquest mitjà sí que és molt més fàcil que hi hagi informació que circuli lliurement i es pugui parlar de temes que mai veureu publicats en un telenotícies o amb un diari en la seva portada, malgrat que pugui haver un cert consens, com hi ha un cert consens en què Cristòfol Colom era una persona del nostre país i que no és casual que Sant Jeroni de la Murtra, en el meu poble, a Badalona, doncs al revés Colom en algun dels moments de la seva expedició. Però sí que és veritat que en els mitjans espanyols ens parlen de nació, i quan ens parlen de nació ells ens parlen de la nació espanyola, no tenen en compte la nació catalana, més aviat deslegitimen la nació catalana. Per què? Perquè el que es tracta, quan es nega la història de Catalunya, la passada però també la present, quan es diu que els independentistes són 4 xalabrats i quan es dona protagonisme, el protagonisme que es dona és el protagonisme a l'independentisme més friqui, diguem d'aquell independentisme de manera que pot representar la Piedra, per exemple, doncs quan es dona espai i canxa en aquesta gent és per deslegitimar tot aquell altre que d'una manera seriosa, sense recursos, fa la feina que fa aquesta gent, no? Com pot fer l'Institut Nova Història en l'àmbit que li pertoca. Jo penso que també és veritat que els periodistes tenim una part de culpa del que passa. És molt difícil que un periodista es negui a escriure una cosa que li mana. També us dic, amb els anys d'experiència que tinc, que no he vist mai cap periodista, almenys al meu entorn, que se li hagi manat a escriure una cosa. Normalment
els periodistes escriuen el que volen i en tot cas pot haver algú al darrere que ho retoqui, però normalment el periodista és bastant lliure, com si més no en aquest país ho és. No sé si a Madrid ho són tant, jo diria que no, o en tot cas jo diria que ja els hi va bé, vull dir que ja combreguen amb això. Difícilment algú que no tingui un determinat tipus de sensibilitat treballarà amb un mitjà que no li sigui, amb el qual no hi tingui una afinitat. Per tant, jo no diria que hi ha cap periodista esclavitzat a una taula escrivint coses que li manen i que van en contra de la seva consciència, però sí que és veritat que hi ha unes rutines de producció que fan que el periodista hagi perdut l'esperit d'un periodisme d'anys enrere, sobretot els anys de la transició, que era fer aquell periodisme de carrer i explicar realment la veritat de les coses. El periodista s'ha acomodat molt perquè la informació li arriba molt mastegada i on hem d'anar a buscar la font dels problemes que tenim quan no aconseguim que el sobiranisme, la independència i la veritat sobre la història estiguin presents és a vegades amb uns periodistes que s'han acomodat a la seva professió i que ja no és aquell periodisme de treballar 12 o 14 hores, sinó és el periodisme de treballar-ne 8 i si pot ser 6 i treballar amb notícies mastegades i per tant no cal anar a buscar la veritat perquè això és una cosa que sempre porta complicacions i contrastar la notícia és una cosa important però també implica més feina que no agafar un comunicat de premsa i directament en el tar. D'altra banda vivim en una situació d'això que en diuen l'oasi català i en tot cas jo diria que sí que és veritat que des de la direcció dels mitjans audiovisuals sobretot, tant la televisió com la ràdio s'ha creat un determinat ecosistema. Si us fixeu, els mateixos tertulians són més o menys a tot arreu. La Pilar Rola, per citar algú altre del meu poble, tot i que jo fa 6 anys que visc a Banyoles i per tant, si em sentís algú de Banyoles m'estiraria de les orelles. Veureu que els mateixos tertulians són els mateixos que es presenten a tot arreu. L'Antic, que és el director de La Vanguardia, el Rafael Nadal, que és l'exdirector del Periódico, que tots tenen algun color polític al darrere, i intenteu buscar-ne algun que sigui independent i independentista i en trobareu entre pocs i cap, més aviat tirant cap a cap. I després també és important que estiguem a l'aguait del procés del que pot passar a TV3. Ho dic perquè la seva directora, que considero que és una periodista força independent malgrat treballar en un mitjà públic que depèn d'una corporació pública, per tant d'una corporació controlada políticament, ja fa temps que adverteix que hi ha un intent de control de la televisió de Catalunya i això és un intent del control de la televisió a base d'ofegar-la i d'escanyar-la traient-li publicitat seguint, copiant el model del que s'ha fet a la televisió espanyola i aquesta publicitat ja us puc anticipar que quasi tots podríem coincidir on anirà a parar, que és l'única televisió privada que hi ha en aquests moments a Catalunya, una mica seriosa, que és 8TV, que és el grup Godó, que fa 4 dies ha rebut 2 milions d'euros del govern de la Generalitat de Catalunya, mentre a la resta de mitjans han sofert tots una retallada molt important en alguns casos del 60%. I això per què? Doncs perquè segurament al govern del nostre país també li interessa construir un determinat imaginari que és davant de la pressió d'un país que segons les enquestes diuen cada vegada que és més sobiranista, més independentista, que vol anar una mica més lluny, doncs, si el tenim una mica més controlat, doncs sempre va bé. Tot i que també soc dels que opina que el dia que aquest país proclami la independència, que arribarà, i espero que ho acabarem veient tots els que estem avui en aquesta sala, fins i tot els que teniu més edat que jo, sempre diuen que La Vanguardia el dia que es proclama la independència serà el diari més independentista de tots i això jo crec que ho podem donar per segur perquè quan era el franquisme era el més franquista de tots, quan va haver la transició va ser el més transicionalista de tots quan ho va veure clar i ara quan ha tocat ser socialista està socialista i quan ha tocat ser convergent està convergent i per tant sempre fixeu-vos cap a quina direcció va La Vanguardia i pràcticament podreu intuir cap a quina direcció va el nostre país. Malauradament és així i si més no el que hem d'intentar fer
la resta de gent és defensar un periodisme lliure que defensi quines són la realitat i les veritats d'aquest país. Gràcies. Sí, molt... Per cert, no hi havia ningú de La Vanguardia a la sala. Molt bé, doncs aquí acaba la petita reflexió que els havíem donat que ens fessin. Jo crec que el David, l'Andreu i la Gemma d'alguna manera són un petit exponencial d'allò que nosaltres també som, no? I per tant al ser lliurepensadors com nosaltres compartim una projecció de país i de futur que va més enllà del que ells volen i diuen, però ja arribarem. Abans de donar pas a la pel·lícula, que la presentarem, us volia recordar que després de l'acte d'avui hi ha sopar, que us hi podeu inscriure, que demà hi ha un dinar obert, que també us hi podeu inscriure, que si compreu material, no tant per vosaltres que el coneixeu i que el domineu, sinó que és per regalar a aquells amics que se n'enriuen quan comentem aquestes coses el dia del dinar de Nadal o de Cap d'Any, doncs seria molt bé que ho féssiu, i que l'Institut requereix de fons privats per substituir el que l'administració pública està desviant cap a altra banda, no? I això és important perquè nosaltres sobrevivim d'aquesta manera, amb voluntat i també amb finançament privat, i no ens cansarem mai de demanar-lo, justament per evitar caure allà on ells també voldrien que caiguessin, no? És una mena de silenci i d'absecció que ells s'han cregut i que ens volen fer creure. Molt bé, molt bona nit.